història de la meva relació amb el Parc Güell ve de molt lluny. De fet, va ser la meva àvia la que va agafar la feina de portera del pavelló porteria del Parc Güell i ho va ser durant ben bé 40 anys o més. Una altra relació que tinc amb el Parc Güell és l'altre pavelló, el de la Creu. El que tenia arrendat aquest pavelló de la Creu era un sergent de la Guàrdia Urbana i li va superarrendar al meu pare per lo que vendrien a ser potser, no sé si 800 pessetes al mes. Soc pintor i vaig tindre el gran plaer de poder començar a pintar en el que havia sigut a l'estudi d'en Gaudí quan ell dissenyava el Parc Güell. Jo visc al carrer Olot, davant del Parc Güell. Vull dir que és possiblement el carrer que pateix més les conseqüències del que s'ha tornat al Parc Güell. Bé, sens dubte és el carrer que ho pateix més. Abans de les Olimpiades hi havia gent a Barcelona que no sabia on estava el Parc Güell ni sabia el que era el Parc Güell. Això era una miqueta com aquests temples de Can Boia, que estan allà perduts enmig de la jungla, perquè té la seva bellesa arquitectònica, però també tenia una vegetació exuberant, havia poca gent. El Parc Güell, com moltes àrees de Barcelona, s'ha tornat en un parc temàtic, exclusivament per ús i disfrute del que és el turisme. És a dir, els veïns realment tenim la sensació que inclús fem nosa. Se'ls hi va anar de les mans, van començar amb la promoció del Parc Güell com a emblema, com a icona turística de Barcelona i ha anat massa lluny. El curiós és que et diuen això mentre després se'n van a Xina i el primer que ensenyen és el drac del Parc Güell, no? La transformació ha sigut radical. No té res a veure amb el que era, ara és un barri molt problemàtic. Tenim una problemàtica enorme amb el tema dels taxis. Hi ha dies que no podem circular amb els nostres cotxes pel tema dels taxis. I el número de visites del Parc Güell, això està tot arreu escrit, és demencial, però és inclús demencial per lo que és el patrimoni cultural que suposa el Parc Güell. És insostenible. De moment continuo vivint aquí, però la veritat és que no sé fins quan podré aguantar. El problema lo están creando ellos. Oh, es que se necesitan turistas. Digo, yo estoy de acuerdo en que se necesitan turistas, pero lo que no puedes es hacer una masificación así, tan a lo bestia. Digo, si tú tienes un restaurante con 4 mesas y sitio para 20 comensales, no puedes traer 300. Y encima quieres cerrar el parque. Ellos no son quienes para cerrar un parque público, que fue una donación, y lo sabe todo el mundo, de la familia Güell a Barcelona. En principio es para uso y disfrute de la ciudadanía, y ciudadanos somos todos. Entonces estos señores tendrían que respetar lo que la familia Güell en su día propuso y lo dejó escrito. El proyecto es que nos cierra lo que es desde la plaza hacia abajo, según ellos es solo la única parte monumental de lo que es el parque. Todo el que tenga ticket en principio puede entrar hasta 800 personas a la hora y 100 gratuitas. ¿Quién entra dentro de estas 100 gratuitas? El señor, por ejemplo, que no es del barrio, tienen que pagar para entrar. Si no quieren pagar, ¿qué tienen que hacer? Tienen que ir al Ayuntamiento de Barcelona físicamente, dejar la huella digital, le dan a la semana siguiente lo que es una tarjeta o lo que sea y pedir día y hora cada vez que quiera entrar.
Bueno, pues toda la problemática que hay abajo, porque hay problemas, eso lo sabe todo el mundo, pues toda esa problemática va a venir para arriba y al final acabarán cerrando todo el parque, que es lo que ellos están planificando. Claro, 8 euros, son 8 euros, pero esto es el principio de la película, porque el año que viene serán 15, que es lo que ha hecho con la Sagrada Familia y lo que están haciendo con cualquier monumento. O sea, ellos quieren dinero. Mañana nos cerrarán las playas, pasado serán el Parque de la Ciudadela, y así es una detrás de la otra, efecto dominó. Jo conec molts turistes que estan encantats que es pagui, perquè són els amants de l'obra de Gaudí que avui, actualment, a l'actualitat, amb la situació aquesta de massificació absoluta, no poden gaudir de l'obra. El pagament, si jo estic en contra del model turístic de Barcelona, del turisme massiu, i a més estic convençut que el turisme fa un desgast del que és el mobiliari urbà molt important, jo considero molt just que els turistes paguin per lo que desgasten. El turista cuando viene aquí tiene que pagar por entrar en el museo, ojo, son 5,50, tiene que pagar en la casa del guarda, 2 euros, sus 5 euritos la cerveza, que eso repercute para el mantenimiento, porque aquí hay un bar que paga 400.000 euros por la concesión del bar, el otro 300.000 euros, la librería 114.000 euros, todo este dinero va para parques y jardines y es para el mantenimiento del parque. Lo curioso del caso es que el Museu Gaudí no paga ni 1 euro para la conservación del parque. Ahí entran 500.000 de personas al año y estos señores de rositas no pagan ni 1 euro porque es la Fundación Sagrada Familia. Todo va para la Sagrada Familia. Jo crec que el tancament de la part monumental, primer, a mi no m'agrada, a ningú li agrada que li tanquin coses, però si l'Ajuntament actual respecta el que s'ha promès en els veïns, és a dir, que els veïns dels barris del voltant podem entrar sense cap problema a lo que és la part monumental, jo crec que és un mal menor. No és una cosa que m'agradi, però és un mal menor. És com quan tu tens una gangrena a la cama, a tu no t'agrada que et tallin la cama, però és l'única solució que tens per seguir vivint, no? És aquesta la meva postura i entenc que la postura de la majoria de veïns de la Salut, perquè el que sí sabem és que la situació actual és insostenible.